L'Ajuntament de la Pobla busca reduir, o almenys contindre la despesa d'una de les partides més importants. L'enllumena públic costa uns 600.000 euros a l'any. És veritat que hem reduït un tot el consum ja a nivell de quilowatts, però no podem anar contra l'augment del preu per quilovatio ni encara menys en l'IVA. Dir que així ens ha incrementat això considerablement, ja no per el consum nostre, sinó per el que ocasiona el gasto per quilowatt igual que l'IVA. El consum s'ha disminuït de diferents maneres. A mesura que es fa més tard es baixa la intensitat de la llum al carrer. Allà on hi ha controladors d'intensitat es redueix la potència estalviant fins un 35%. On no hi ha es busquen solucions alternatives. Si el sistema ho permet, s'apaguen algunes faroles i altres es deixen enceses. Si no, s'han de buscar altres maneres. Estem intentant disminuir el consum i llavors les instal·lacions no ens permeteixen fer-ho tot el bé que nosaltres volguem, que l'ideal seria poder apagar una luminària i l'altra deixar-la encesa. La instal·lació no ens ho permeteix i llavors el que estem fent és ficant tot tipus de material electrònic i elèctric que ens permeteix per poder intentar tindre una rotació i una regulació de l'il·luminació de la Pobla. Tot això genera que de tant en tant en algun carrer es produïsquen problemes en l'enllumenat nocturn, uns fets que s'ha assegurat se solucionaran prompte. Demanem disculpes per tots aquells problemes que han pogut acarrear, estem intentant solucionar de la millor manera i estem oberts a buscar les solucions que millor vagin. Creiem que si no passa res en 2 mesos ho tindrem ja tot prou solucionat. Des de l'Ajuntament han assegurat que estan intentant estalviar energia sense que afecte de manera significativa a la qualitat de l'enllumenat públic.